Benvinguts i benvingudes a Generació Perduda, el cabaret radiofònic, el podcast que avui vestim amb gorres del Fòrum, senyores i senyors, l'Alma i jo, perquè aquest esdeveniment de la Barcelona postolímpica i prepandèmica m'obsessiona, no ho sé, és una pregunta que encara no em sé respondre. Potser perquè va ser una mica desastre, tothom ho veia venir, però de totes maneres es va tirar endavant. Una mica com tot en aquests temps postmoderns, xarrotescs, una mica com jo. Avui m'acompanya l'Alma, després d'alguns episodis que no havia pogut estar amb nosaltres. Ben tornada, Alma. Com van les xarxes socials de Generació Perduda? La veritat és que molt bé, hem començat bastant forts. Ens podeu seguir a Instagram i TikTok si ens subscriveu per Generació Perduda podcast, i també ens podeu escoltar a YouTube i a Spotify, Generació Perduda, com sempre. I a TikTok, oi? I a TikTok hem començat aquesta temporada també. Alma, posa't el micro una mica més amunt. Sí, també hem començat a TikTok, ens podeu trobar. Perfecte. Així que... Molt bé, molt bé. Genial. Avui també ha vingut a divertir-se, o no, a Generació Perduda. Han vingut dues persones molt especials, dues grans eminències. Per una banda tenim el Juanma Díaz, Juan Manuel Díaz Sierra, bon dia. Com estàs? Molt bé, gràcies. Tu ets arqueòleg de formació, estàs fent un doctorat en història. De què va, més o menys, així en una frase? O en un parell de frases? Bueno, estudio un cas, una ciutat a Andalusia al segle XVI, i és bàsicament de història social i econòmica. Molt bé. També has escrit un llibre. De fet, en el primer capítol d'aquesta temporada, el Pol Tudela et va mencionar com un dels escriptors realistes, segons ell, de la literatura catalana jove actual, per la teva novel·la Los cuadernos de la mezquindad. Sí. Algun comentari al respecte? Bueno, sí, vaig sentir el podcast, vaig sentir el que deia el Pol, i bueno, sí, m'imagino que es podria dir que és més o menys realista. Sí, Li vols enviar algun missatge des d'aquí? Bueno, gràcies, Pol, tio. Ets un màquina, bàsicament. No obstant això, també el que m'interessa és que tu potser ja vas començar com un membre de la classe treballadora, un filòsof pràctic en essència, des de bastant petit, diguéssim, en esperit. No ho diria pas així, però... No? Com ho descriuries tu? Bueno, com tothom faig el que puc. No sé. Però, aviam, després també ho has viscut en les teves mateixes cants, començant per la base. Tu ets una persona que has treballat a pizzeries, que pel que em vas explicar és de les coses més precàries que hi ha. Sí, va ser potent. Has treballat també, ho puc dir, en una tenda, no diré el nom per no fer publicitat, però una tenda de roba molt barata. I molt gran, sí. I molt gran. Vaig treballar més de 3 anys allà. On la gent compra de forma molt compulsiva. Sí. Exacte. Has estat en el passat en un bar regentat per un italià una miqueta d'extrema dreta. Sí, un feixista imbècil, però ahí estamos. I fins i tot escrivint una biografia has fet de negre literari. Sí, recentment. Tu has fet de tot. O sigui, quina vida tan viscuda i alhora quanta calle. És una vida que tornaries a viure, com deia Nietzsche? Sí, de moment sí, no sé, a veure què passa, però sí, de moment no tinc massa queixa. Per cert, que abans que mencionava els italians d'extrema dreta, tu et refereixes a vegades a tu mateix de forma irònica com el Bate, que el Bate em vas dir que era un militar italià que havia envaït una petita regió de l'actual Croàcia i s'hi va quedar com a dictador / poeta, que a més, per si fos poc, era amic i referent de Mussolini. No era amic, però bueno, sí, era... No es coneixien? Es coneixien. La Wikipedia m'ha enganyat, un cop més. Sí, va ser un referent pel feixisme italià i per Mussolini, i era un personatge molt curiós. Ell bàsicament era un poeta i un escriptor, i és conegut per això. És conegut en inici pel que va fer al segle XIX, que eren bàsicament novel·les i poesia, i després a la Primera Guerra Mundial sí que va participar a la guerra, a la regió aeronàutica, i bueno, tot el de Fiume va ser un follon. I a tu per què et fa tanta gràcia? Per una banda perquè és calb i és brutal, i per altra és un personatge tan estrambòlic que no sé, fa gràcia, fa molta gràcia. T'has llegit el llibre Limonov de Manuel Carrer? No. És un altre personatge bastant estrambòtic que va arribar a ser com opositor de Putin a la Rússia postsoviètica, i que també va començar com a poeta, com a no sé què, tal i qual, i va acabar fundant el Partit Nacional Bolxevic.
Eduard Limonov, no sé si et sona. No el conec. Doncs, bueno, ho dic perquè és una mica... Igual te llegeixes i et passes en comptes de fer-te dir el Batet, per dir Limonov. Podria ser. Doncs moltes gràcies per ser aquí, Juanma. Segur que ens espera un capítol molt interessant amb tu. Qui també tenim avui aquí és la Cristina Garde. Bon dia, Cristina. Hola, què tal? Per fer una mica de resum del teu currículum, tu vas estudiar periodisme i arts i disseny i et vas doctorar cum laude amb la tesis Més enllà del mirall negre. En una frase, de què va? Doncs va d'intentar trobar fugues per al periodisme en un context de plataformització. Vale. És a dir, què podem arribar a fer com a periodistes en un context en què ens governen els algoritmes. Vale. Com combatre els algoritmes. Et consideres una mica com una membre de la resistència de Matrix? Sí, podríem dir que sí. No em considero neoludista, això segur que no. Què vol dir això? Neoludista. Ludista. Bueno, que no em carregaré màquines a cops de martell, com feien els ludistes del segle XIX. Vale. Però sí que crec que hem de plantejar-nos quina mena de tecnologia ens està governant. Tu, Cristina, ets professora d'universitat, has treballat al País, a Periódico, Nació i com a corresponsal a Brussel·les de l'Ara i cap de redacció al social.cat, sí? Vaig bé? Fins aquí? A Brussel·les vaig estar per l'Agència Catalana de Notícies. Ah, vale. Doncs potser ho he vist malament i he anat ràpid i posat... Ara, 3 lletres. Però van ser poquets mesos amb una beca. Molt bé, i també vas fundar el magazín digital Deriva, un mitjà justament pensat per la generació millennial. Quina generació som, Cristina? Perduda sí, perduda no? Som la generació aixafada entre els boomers i els centennials? Jo crec que som una generació precària. Vale. I no sé si perduda, crec que no, perduts no estem. Som precaris i vivim en la incertesa, però jo crec que hem d'aprendre a navegar en aquest dubte. Sí, però fins que no aprens a navegar per aquesta incertesa estàs perdut, no? No. Merda. Vas a la deriva. Que no és ben bé estar perdut. Ja l'havies agafat tu abans, no podia dir... També ho vaig pensar, lo de la deriva en algun moment, però... Bueno, podria... Quin nom haguessis posat tu si estiguéssim a temps de canviar? Generació a la deriva? Generació precària? No, em sembla bé generació perduda. Sí? Sí. No és un gran nom. Tu, Juanma, sé que tens alguna resistència... Sí, jo no sóc molt fan del nom. Del nom. Sense repetir el que ja hem dit en anteriors capítols, que ja ho has pogut escoltar, què creus tu? És massa arrogant, generació perduda? Sí, potser sí. Potser és atribuir-nos massa coses, saps? No sé. Però més que auto dir-se abate, que està al mateix nivell, més o menys. Bueno, en realitat sí, clar, suposo que aquí m'has Clar, el tema és que tu ho fas de forma irònica, que també ho entenc. Però vosaltres no ho feu de forma irònica? Sí, també, de forma irònica, en plan, enrient-nos de nosaltres mateixos, això sí. Però bé, torno a la Cristina, en qualsevol cas, Déu-n'hi-do, també el teu currículum. Per cert, tota aquesta info que l'he tret d'una pàgina que em vas passar, que suposo que és el teu blog, que es diu La Fingidora, el Juan Malbate, tu La Fingidora, què és això? És un rotllo estil de Great Pretender? No. La Fingidora està agafat d'un poema d'Alberto Caeiro, que és un dels heterònims que tenia Fernando Pessoa. Vale. Alberto Caeiro, no Coelho, eh? No Paulo Coelho. Alberto Caeiro. Alberto Caeiro. I de fet titulen així un dels recopilatoris de poemes de Pessoa, que es diu El poeta és un fingidor. El poeta és un fingidor. I a mi em semblava que els periodistes també som uns fingidors. Aquí va estar un noi que es diu Adrià Pagès, ha vingut ja diverses vegades, i en una va parlar sobre que ell considera que els músics són uns farsants, i jo li vaig dir, no, bueno, els periodistes també, no et preocupis. Bueno, jo crec que hi ha una distinció, jo faig una distinció entre el fingidor, l'impostor i el frau. Vinga, jo crec que hi ha gent que potser sí que és un frau. Podem obrir aquesta carpeta de forma així ràpida o què? Sí, podem obrir-la. Clar, sobretot les noies, segur que l'Alma està d'acord amb mi, patim una cosa que es diu síndrome de la impostora. Sí. I és que sempre et sents que no estàs a l'altura de res del que faràs a la vida. I jo pensava que aquesta idea de la impostora té molt a veure amb la idea del fingir, però del fingir simplement com una condició per la qual tu intentes relacionar-te amb el món que t'envolta d'una manera que no sigui deshonesta amb qui creus que ets,
però que en el fons sempre és fingida, no? Perquè tots estem fingint. El llenguatge és una cosa molt estranya que tenim els humans, Sí, que mai expressa ben bé. A mi em passa a vegades que dic coses com perquè narrativament queden millor, però després em passa molt amb persones properes que després els dic, bueno, això no és exactament veritat, no sé per què ho he dit, és que no sé per què ho he fet, i dic les coses a vegades, en comptes d'explicar-ho ben explicat, ho vull explicar ràpid com d'una altra manera. Sí, no? sempre ho expliques, sempre t'expliques de manera imprecisa, segur. Exacte. I en aquesta imprecisió hi ha molt d'impostura i molt de fingiment. Però és un fingiment que en el fons vol ser honest, amb tu mateix i amb el món que t'envolta. I en canvi els que són un frau no actuen de forma honesta. Exacte, jo he entès, per veure si ho he entès bé, hi ha una diferència per mi abismal entre quan dius ser farsant o un frau, estàs cometent, no sé, una infracció, un delicte o un acte immoral, com vulguis dir-ho, i en canvi la persona fingidora seria més una víctima o una estratègia que s'està adaptant de dir, pel que he entès, tenint en compte el que has dit del síndrome de l'impostor, jo sóc una persona que m'estan dient que jo haig de fer això, jo crec que no puc fer-ho, però per no defraudar, doncs, fingeixo que sí que ho sé fer, quan en veritat potser sí que ho sé fer, però sóc jo que la pròpia ment, o sigui, és total. Tot bastant locura. Sí, és així. Per cert, Cristina, què et sembla la meva gorra? Que no t'ho he preguntat. I aquests gots, tenim gots del fòrum i també tenim gots d'això que comentàvem abans, no sabem si són del Sant Jordi o què, però també tenen bastanta pinta de gots gentrificadors de Barcelona. Tu ens comentaves abans que havies arribat a treballar al fòrum. Sí, és molt curiós que hagis decidit habituallar-te amb aquestes urnes del fòrum, perquè la meva primera feina amb 18 anys va ser al Fòrum de les Cultures 2004. I sí, treballava gestionant les entrades per a grups. I quin simbolisme creus que té el fòrum? Perquè per mi és que és una cosa bastant graciosa, perquè és com si hagués quedat oblidat pel temps, no? Sempre als Jocs Olímpics de Barcelona, però d'això no se'n parla, i suposo que perquè hi ha molta gent que potser ho vol oblidar, no ho sé. Jo crec que el fòrum sí que va ser un frau. Va ser un frau... Sí, però, va ser com una... a nivell legal. De tota mena. Crec que es va especular efectivament amb la ciutat, i ho parlàvem abans una mica. El Manuel Delgado té un llibre sobre l'altra cara del fòrum, és antropòleg, el Delgado, i explica molt bé com es va trinxar tot el baix Poble Nou, i en lloc de ser un espai de memòria com hauria d'haver estat el Camp de la Bota, etc., ho van convertir en una platja de ciment horrorosa, sí, on s'hi van fer uns actes que ningú recorda ben bé. Recordàvem abans que van posar allà aquells ninos de terracota xinesos. Sí. Jo això no ho recordava perquè vaig estar tancada en unes carpes al final de la Rambla de la Mina. I poca cosa vaig veure del fòrum, la veritat. No ens van donar entrades tampoc per veure res. Hòstia. Va ser una feina curiosa. I venia gent estranya. Venien grups de turistes, no?, que venien a veure la ciutat bàsicament, perquè allò era una mica com el segon projecte dels Jocs Olímpics. Era un Jocs Olímpics 2 mal. 2.0, no? Sí. Sí. I després venia gent molt estranya. Recordo haver-li donat entrades a un xaman. Clar, però creus que una mica d'apropiació utilitzar com les cultures, tota aquesta cultures més minoritzades per fer diners? Em va semblar més que això, em va semblar molt pervers, perquè utilitzant aquest discurs multicultural t'estaves carregant la cultura pròpia, que això és molt trist. Què vols dir amb això de la cultura pròpia? En què penses? En la cultura del barri, no? Exacte, en la cultura de barri de Barcelona, però també en la memòria històrica de la ciutat. El Camp de la Bota havia estat un lloc de memòria durant la Guerra Civil perquè s'hi havien afusellat a molts activistes, a molts lluitadors republicans. I no hi ha ni una plaqueta. I no hi ha cap placa. I a més ho van convertir en aquella cosa de ciment horrorosa. Que un cop l'any es fa la Mercè, no? Sí, i el Primavera, no? I el Primavera Sound. Això a Barcelona també té una mica d'història, no?, de festivals que potser neixen a través dels veïns o d'iniciatives ciutadanes i llavors l'Ajuntament fa com una expropiació i ho revèn a una empresa que organitza. Això no sé si et sona, jo és que he sentit alguna cosa. Bueno, si no, ja ho averiguarem. Més que res el que fa és aniquilar totes les festes majors de barri, no? Que això el Delgado també ho explica, ell està obsessionat amb el tema de Sant Joan i les fogueres,
i com tot això s'ha anat pervertint amb grans esdeveniments multimediàtics i multitudinaris. M'ho van dir de l'Orgull de fa poc, bueno, que bé, l'Orgull i el Pride, entenc que el Pride ja era més comercial, però que deien que el Pride s'acabava a certa hora i t'enviaven com a unes discoteques i et deien la festa continua a Arena, a Aire, no sé què, i llavors era una mica com això, no? Com una turistificació de la cultura. Sí, i a més venent-ho al final al capital privat, entenc. Juanma, no sé si vols afegir alguna cosa més. També tenim l'Alma aquí que està controlant les càmeres. Tu fes, si vols aixecar-te i mirar si les altres també van bé, pots fer. Vigila amb els cascos. Però Juanma, no sé si vols dir alguna cosa més del fòrum. Tu vas viure de nen, no amb 19 anys, sinó amb 9, no? Sí, amb 9 anys, com tu. I, bueno, no recordo massa cosa, només que en aquell moment em va semblar bastant random, la veritat. No hi havia massa cosa a dir llavors i ara encara menys. Doncs moltes gràcies per ser avui aquí. Comencem quan ja portem gairebé 16 minuts de capítol. Això és Generació Perduda. Senyores i senyors, ara sí, Juanma Díaz, aquest aplaudiment per ell. Juanma Díaz, el bate, tu avui ens portes un tema controvertit perquè ens vols convèncer que els impostos no serveixen per finançar l'Estat. Són una fal·làcia, potser? Bueno, més aviat és un mite prou comú, del qual, de fet, no es parla prou i per això vaig pensar que podia ser un bon tema per posar sobre la taula aquí. El fet que els impostos no serveixen per vestir dels recursos que necessita un estat, ni els impostos ni tampoc el deute públic, com s'acostuma a pensar. Acostumen a ser aquestes dues parts, no? Que conformen el que seria els límits de dèficit i tot això. Un estat se suposa que no pot gastar més del que ingressa. Aquesta és la idea principal. I per tal de fer això es pot o retallar les despeses, com per exemple abans que parlàvem del fòrum i també abans de començar, tots recordem la nostra infantesa o la teva joventut, com arran de la crisi bancària del 2008, a tot Occident sistemàticament es va fer el discurs de les retallades, hem viscut per sobre de les nostres possibilitats tota aquesta història. La solució, evidentment, era gastar menys diners. Gastar menys diners, o en tot cas, l'alternativa podria ser apujar els impostos per fer que aquest dèficit públic estigués més baix. Aquesta era la suposada solució. Sí. El principal problema que hi ha aquí, i és el que volia tractar, és que no funciona així, que objectivament l'Estat no funciona així. La despesa no es paga amb això. I com funciona? Com funciona? Funciona d'una forma molt més senzilla. En realitat, l'Estat, quan ha de gastar diners, els gasta. És a dir, els diners els crea, no res. Llavors, el problema no és tant però quan tu crees diners com a estat estàs creant una inflació, no? Aquesta és una de les idees i és una de les coses que volia tractar ara. Però abans de parlar de quines implicacions té això, que seria una d'aquestes, seria la inflació, volia dir per què serveixen llavors els impostos i el deute públic. Els impostos serveixen bàsicament per generar una demanda de la divisa, de la moneda de l'Estat. És a dir, l'Estat crea en monopoli una moneda i l'utilitza per pagar serveis que necessita. I la gent ho accepta. Per què ho accepta la gent? Perquè després l'Estat vindrà darrere a reclamar-te aquests diners. És una mica abstracte. Però bueno, deixem-ho aquí. Simplement entenem que els impostos serveixen per generar demanda per la moneda. Llavors, és cert que sense impostos un estat no pot finançar-se, no pot pagar res, perquè si no hi ha demanda per la moneda, ningú no vol la moneda, i la moneda no val res. Vale. O sigui, és a dir, com que et posen impostos, tu perds uns diners i, per tant, tens més necessitat d'aquesta moneda, o vols dir així? És una mica més complicat, però bàsicament funciona així. Vale. Llavors, mira, hi ha un paio, per això no m'ho he inventat jo, evidentment. Hi ha un home que es diu Ibn Hazm, que és un home que va néixer al segle X, que era un filòsof i un polític, i moltes coses de l'Àndalus. De l'Àndalus. Sí. I va escriure un text magnífic que, fins on jo sé, és la reflexió més antiga sobre com funciona el sistema monetari
d'una societat concreta, que en el seu cas estava comparant els regnes de taifes, que es diuen habitualment, amb el califat omeia i, històries, i ho descrivia d'una forma magnífica. Descrivia com hi ha una gent que produeix or i hi ha una gent que produeix menjar o coses, són els campesinos, no? Els recursos. Llavors, tens aquests dos grups i entre ells podrien intercanviar una mercaderia per una altra i estaria bé, saps? No, com èticament, segons ell, clar, evidentment estem parlant del que ell deia, estaria bé. El que ell deia que no estaria bé i que en tot cas a nosaltres, des d'un punt de vista més sociològic, ens serveix per entendre quin és el mecanisme d'estat, és que el que fa l'estat és arribar i llavors el que produeix or li agafa or i ho converteix en monedes. I aquestes monedes les fa servir per pagar a l'exèrcit o a qualsevol altre servei que l'estat necessiti. Perquè al final l'estat és un conjunt de gent que no produeix res i que necessita adquirir aquestes coses que no produeix, com per exemple menjar o qualsevol tipus de producció, saps? Llavors, es posa en marxa una roda que va des de l'estat que ha produït aquesta moneda, que paga als militars o funcionaris o el que sigui, que utilitzen aquesta moneda a la vegada per comprar altres mercaderies, com per exemple anar als pagesos i comprar el menjar que ells han produït. És una roda que només funciona perquè hi ha un estat que té una capacitat de coerció que imposa la seva moneda. És a dir, que arriba un dia al camperol i li diu: tio, m'has de pagar X quantitat d'aquesta moneda. I el tio dirà: i com ho aconsegueixo? Ho aconsegueixo, evidentment, si em vens a mi o a qualsevol persona que tingui la meva moneda aquest blat que has produït o el que sigui. Imagineu així. Ara som aquí unes persones en aquesta sala. Imagineu-vos que jo agafo aquesta llibreta que tinc aquí, arrenco uns trossos de paper i escric Bono Juan. I dic, mira, m'agrada la teva samarreta, te la compro per un Bono Juan. Clar, llavors tu diràs, la necessitat d'aquest Bono Juan tingui un valor. Clar, d'entrada no té cap valor. Però en canvi si jo et dic, no, mira, però és que si tu vols sortir d'aquesta sala necessites 10 Bono Juans, perquè si no hi ha un tio a la porta amb una barra de ferro que et rebentarà. Llavors l'única forma de poder sortir d'aquí serà si tu tens 10 Bono Juans. I com pots tenir Bono Juans? Pots vendre coses, pots treballar per mi, pots fer coses així. I així és com s'activa el cicle. Així és com molts estats han arribat fins al que són avui dia, en estats en origen, no sé si amb una certa jerarquia, on tots els estats, sí, l'estat és la institucionalització, Madonna, de la desigualtat, de l'explotació econòmica. Anyway, llavors, els impostos efectivament serveixen per generar una demanda sobre la moneda de l'Estat. Per què? Perquè és la forma que té l'Estat d'adquirir allò que no produeix, allò que no té, de mobilitzar coses. Això, evidentment, és una cosa, com acabo d'explicar pels exemples que he posat, bastant xunga, però en si mateix el que ens revela és que l'Estat és un organisme que té capacitat de mobilitzar grans quantitats de gent i de recursos, i això és una eina molt potent, particularment si pensem que podríem tenir un estat fonamentalment democràtic, i no parlo només de constitucionalisme liberal burgès, sinó una cosa més profunda. Però les implicacions polítiques m'agradaria veure després. Abans hi ha una altra cosa que m'agradaria veure, que és això del deute públic, que tampoc serveix per financiar l'Estat, com he dit. Llavors, per què serveix això? Clar, això és el que t'anava a preguntar, què fem amb tota aquesta informació que ens estàs dient amb això? Les implicacions, Quina és la solució, o no sé si solució, o la que tu proposes? Però tenim temps abans de mirar el deute públic? Potser? Sí, com vulguis. Molt ràpid. Molt temps tampoc tenim, però anem fent. Molt ràpid. Llavors, els impostos serveixen per això, bàsicament per donar valor a la moneda. El deute públic, llavors, quin problema hi ha aquí? La cosa és, cada vegada que l'Estat paga a algú alguna cosa, les reserves bancàries pugen. Les reserves bancàries són diners com a tal i, per tant, no generen interès al banc. Al banc tenir un accés d'aquestes reserves li suposa un problema. Per què? Perquè si té aquests diners que no serveixen per res, el que fa el banc bàsicament és prestar-ho. Si hi ha una fuga massiva de bancs que tenen una gran reserva que no necessiten i que estan contínuament prestant, la tassa d'interès, és a dir, el valor dels diners baixa, i és un problema pels bancs. Llavors, què fa l'Estat? Ofereix cada vegada que gasta, per això hi ha una correlació real entre la despesa pública i l'augment del deute. El que fa és, cada vegada que hi ha una despesa important, l'Estat ofereix
la venda de deute públic. Per què? Perquè així aquests diners, les reserves que no tenen cap interès, els agafa i els dona un interès, encara que baix, i llavors els bancs es poden beneficiar d'això. Bàsicament és com la paguita que diuen els de Vox, però cap a gent que té més diners. Vale. Sí, si tens diners, et donem més diners. Bàsicament això. Llavors... perquè la roda giri i tot funcioni. Exacte. Bueno, en aquest cas, sí, perquè no col·lapsi el sistema bancari i per interessos de classe, òbviament. Vale. Llavors, quina conclusió extraiem de tot això? Sí. La primera és que si un estat té autonomia monetària, realment pot dirigir l'economia d'una forma infinitament més autònoma a la qual estem acostumats a sentir. Contínuament sentim com no hi ha diners per això, o cada vegada que algú proposa alguna cosa, i això com ho vols finançar exactament? Com pagarem per tot això? El problema mai és com pagarem per tot això. Com pagarem per tot això? Com paguem per tot, l'estat li da un puto botó i pam, saps? Llavors el problema és si tenim o no tenim els recursos, que aquesta és una altra cosa. I l'altra reflexió que volia fer és sobre la situació concreta del nostre país, del nostre país, de l'Estat, no entrarem en aquest tema. L'Estat espanyol als anys 80 va entrar a la Unió Europea i ha estat dins del sistema monetari europeu, la qual cosa significa bàsicament que depenem, no tenim autonomia monetària, és a dir, hem donat la sobirania monetària de l'Estat espanyol al Banc Central Europeu i bàsicament a uns buròcrates que ningú ha escollit i que estan allà decidint per tots nosaltres, i per tant no tenim una veritable autonomia de política fiscal ni política monetària, no podem decidir on invertim els diners. Ara hem viscut una petita excepció perquè arran de la pandèmia i la invasió d'Ucraïna, tot això, per no enfonsar el país i la Unió Europea bàsicament han deixat que es pagui més, però ara tornem als als límits fiscals, de dèficit i tot això. Per tant, com a lectura de tot aquest anàlisi que s'ha fet ara aquí ràpidament, bàsicament això no cal. No cal. Això no cal. No cal què? Pagar impostos? No, sí que cal pagar impostos. El que no cal és posar límits al dèficit, posar límits a la despesa. Vale. Saps? Llavors, no crec que ens anem a la merda. Conclusió. No gaire més del que estem ja. O sigui, més enllà del problema de debò que tenim de fons, que és el problema del canvi climàtic, i aquí és també una de les coses que, tornant al que havia dit al principi, el problema de la inflació no ve per quants diners gasta l'Estat, sinó en què els gasta en bona mesura. Si l'Estat inverteix en coses que siguin productives, llavors no portarà necessàriament a inflació. Per tant, el problema, el canvi climàtic, pel que estem, el tipus de consum que fem, el tipus de producció que hi ha, no? Sí. Aquí estaria una mica. Sí, la crisi de fons, més enllà, els diners són uns significants, són una institució controlada en gairebé monopoli per l'Estat. La crisi de fons és una crisi de recursos. Creus que falta inversió estatal? Seria una mica la conclusió del que necessitem o del que ens falta en una frase? Sí, ho podríem dir així, falta inversió estatal. Sí, però no ho podem fer perquè Europa ens diu que no ho podem fer. Exacte. Llavors estem intentant crear... Què penseu del... Com es deia aquell Varoufakis? Yanis Varoufakis. Estem intentant fer un Varoufakis aquí? Bueno, no et creguis, el Varoufakis de fet no volia sortir de la Unió Europea. I de fet és també era calb, com el Varoufakis. Això sí, és un factor. No, però el Varoufakis de fet té un partit en el qual es va presentar a les eleccions europees també i no té aquesta línia, tot i que sí una mica, però tampoc tant. Un tio majo, però bueno, ahí està. Molt bé. Alma, tu tenies alguna pregunta, algun comentari? Sí, bueno, jo volia parlar-vos del bo cultural, que no sé si el coneixereu, però bàsicament és un xec de 400 euros que ens l'ha proporcionat l'Estat als joves de 2005, 2006 i cap endavant. Doncs bàsicament amb la intenció de que els joves ens interessem més per la cultura, el cinema, els teatres, no? I és veritat que encara que des d'un principi pensem és una bona idea, no? En plan per integrar-nos més i tal, sí que és cert que hi ha una mica de controvèrsia amb aquest tema, perquè el que segurament no sabeu és que els 400 euros no són lliures, cadascú se'ls gasta com vol. Si algú se'ls vol gastar al cinema, se'ls gasta al cinema, i si algú als museus. Hi ha 200 euros de cinema, museus i tal, però després hi ha 100 de videojocs i 100 de plataformes. És a dir que realment, no sé, o sigui, hi ha com aquest dilema de si realment això ajuda o... No són 400, són 200 en veritat, o depèn del que t'agradi, o si només t'agraden els videojocs són 100. Llavors és això que tenia a veure amb aquest tema i ens apropa bastant a la nostra generació amb el tema dels impostos de l'Estat i tal.
Però sí, bueno. Cristina, jo tenia una pregunta per tu, ja que estàs aquí. Aviam. Per què penses que... Ara parlava això de la cultura, l'Alma, i per què ens costa tant interessar-nos per temes com el que avui parlem, l'economia, la política, i són... Vull dir, és molt més... Segur que per la persona que està escoltant no està sent igual de fàcil escoltar avui que escoltar un capítol en què parlem de literatura, que parlem de coses que, Déu-n'hi-do, són elevades, per dir-ho d'alguna manera, però que semblen que siguin més o menys d'alguna altra manera. Per què creus que... No sé, no en tinc ni idea, perquè possiblement la mena de consums culturals que fem des de fa gairebé un segle són bastant superficials. Sí, evidentment consum de masses, però a més d'això, fins i tot per persones que ens pot agradar una cultura que no sigui tant del consum de masses, que sigui una mica més refinada, no sé com dir-ho, aquests temes són durs. Heavy, són durs, o sigui... Bueno, jo crec que ens han desestructurat d'una banda... Són complicats, també. Sí, complexos. Pot ser que no els estiguem sabent explicar bé, això segur. I després jo crec que se'ns ha desestructurat socialment i individualment. I aleshores, quan a tu et desestructuren comunitàriament, individualment, després tens molt poca predisposició per prestar atenció a coses que potser són bastant més importants que un videojoc. No sé. Podria intervenir també? Sí, tens 20 segons. 20 segons, vinga. Jo crec que... Cau en Dios. Sí, o sigui, més enllà del fet que se'ns hagi desestructurat en aquest sentit, que segurament també, crec que no estem acostumats a parlar sobre això. No se'ns acostuma. Llavors, parlar de reserves bancàries a tothom li sona xino, però és com... I això, què collons és? Aquests dies circulava per xarxes, per exemple, un nano que no en tenia res de la seva nòmina i deia, és que l'Estat se m'endú com el 20%, què és això? Però jo havia de cobrar això i al final cobro allò altre, no? No sabia distingir entre el brut i el net, no sabia per què l'Estat, la Seguretat Social es queda una part d'aquest percentatge del sou, i això vol dir que cap educació econòmica des de la infància mai. Estem tan allunyats del tot el tema de l'Estat i els impostos per part perquè ho veiem com un concepte que és impossible com poder... D'abarcar? Sí, abarcar. I és com que només ho mouen els de dalt, però nosaltres realment és que és com semblant a la política, no? Que hi ha molts conceptes però després realment no saps més enllà d'això. Jo crec que és per això, per desconeixença. Crec que han estat molt hàbils fent-nos o inoculant-nos aquestes pors, no? Però qui això? Des de... Bueno, els sistemes de poder, les hegemonies. Del pròxim capítol parlarem d'aquestes hegemonies. Ara ja se'ns està fent llarg fins i tot per un capítol doble. Juanma, no sé si tens 30 segons si vols afegir alguna última cosa, si vols dir alguna cosa més. No, bueno, només espero no haver sonat massa socialdemòcrata. Què t'agradaria haver sonat? Només analític, no sé. O sigui, però només com a missatge així m'agradaria dir que crec que podríem intentar utilitzar l'Estat per fer coses molt millors del que s'utilitza. Vale, aquesta seria una mica el missatge. Sí, i espero no sonar massa socialdemòcrata, però bueno, ahí estamos. Juanma Díaz, amb totes vostès. Alma Rodelgo, què ens portes avui? Tens 5 minuts, com a molt, i menys. No, simplement volia introduir una curiositat, que és que no sé si sabíeu, però l'impost de les finestres va ser un impost de propietat basat en el número de finestres que hi havia a casa, introduït a Gran Bretanya el 1696, més tard a França, i bàsicament doncs això, com més finestres tenia una casa, més impostos havia de pagar cada família. I res, si voleu comentar alguna cosa... Jo ho havia vist en un vídeo a YouTube fa un temps i em va semblar... Curiós, no? Random a muerte, sí. I la gent tancava les finestres, sí, la gent va començar a tapar les finestres i es veu que com va portar moltes malalties, això, i de tot. Però és veritat que l'espai lliure dels pisos, no? o dels habitatges acostuma a demostrar més classe social, no? Quan vas per la zona de Sarrià, Sant Gervasi i Tres Torres, tenen unes finques amb balcó que ocupen tota la façana i en canvi quan fan pisos de protecció oficial a la Trinitat Nova els fan amb finestretes petitetes.
Sí. Doncs això ha sigut tot. Gràcies per acompanyar-nos. Esperem que nosaltres també us haguem fet companyia i ja de pas hagueu après alguna cosa. Això que ens enduem. I recordeu, totes les persones indignades amb el que s'hagi expressat avui aquí, podeu enviar un DM a l'Instagram del Juanma, sí? No tinc Instagram. No, però no ho diguis, que no era el pla. O posar-nos hate dient-nos rojos el que vulgueu o gestionar la vostra ràbia, per exemple, fent esport. Això ha estat Generació Perduda 1/8. Moltes gràcies, Juanma Díaz. Doctora Cristina Garde. Alma Rodelgo. Gràcies al Juli Amores des de la Peixera i jo, Carlos Bueno. Això ha sigut tot. Quaheri! 'Cause I'm not afraid.